Moltes gràcies, conductors i conductores, per estar en primera línia sempre, sobretot en els moments més durs de la pandèmia que hem passat. Moltes gràcies també a tota la plantilla per el vostre compromís en el servei públic de qualitat. Gràcies a totes i tots. Moltes gràcies. Gràcies per estar sempre en primera línia. Gràcies per estar sempre a primera línia. Moltes gràcies. Gràcies per tot. Moltes gràcies. Gracias por estar al carrer en estos momentos tan durs. Gracias por estar al servicio de la ciudadanía. Muchas gracias. Gracias, compañeros y compañeras, por el trabajo que habéis realizado en esta pandemia. Buen trabajo. Gracias. Gracias por transportarnos y prestar un servicio esencial. Gracias. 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 Pues muchas gracias por llevarnos a todos en esta pandemia. Gracias por todo. Muchas gracias a todos por llevarnos al trabajo durante la pandemia. Gracias.